Res, una breu presentació justament de les companyes i del que exposaran. ¿Vale? Bueno, bon dia a tothom. Ja. Abans de res, us volia dir que trobo que després de 13 anys la temàtica d'enguany és especialment interessant i propera al nostre col·lectiu. Realment crec que, bueno, que és molt important tot el que estem parlant dels infants i jo estic molt i molt contenta, estic realment emocionada de sentir el treball d'en equip, no?, i cooperatiu que esteu fent també a Brians, la Núria Pujol, per suposat, la Tuija, vull dir, crec que és una sessió i una jornada espectacular. Per dir que us ho digui amb confiança, però estic molt contenta. A dir-vos també que, bueno, com ja sabeu, hi ha un equip de treballadores socials, dones, perquè som la més majoria, bàsicament, que han estat treballant col·laborativament en la redacció d'un programa que és el programa Mar de Treball Social Grupal en Famílies, que ara teniu segurament tots a les vostres mans. A veure, tothom el teniu gairebé, perquè el centre d'estudis que s'ha fet la publicació tant en versió paper com en versió digital, després les companyes segurament us la podran ensenyar i si no, doncs que sapigueu que la tindrem disponible per tots aquells que no us hagi arribat al manual o perquè pugueu fer la difusió que considereu, sempre estarà en versió digital. I ha estat possible, això sí, gràcies a la col·laboració del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, que en tot moment ens ha ajudat amb els retocs de format, amb la revisió ortogràfica, amb la impressió i amb correccions d'última hora, que sempre hi ha coses que s'han de corregir i millorar, però bueno, per això estem, no? Us demano disculpes si hi ha errors o alguna cosa, però sempre, per moltes revisions que fem, sempre acaben sortint coses. En tot cas, sempre serà benvingut també les aportacions i propostes de millora. Voldria destacar que aquest llibre o aquest document és més que un manual. Jo crec que és una eina molt útil, que serà una eina molt útil, que us animem a fer servir, que no es quedi en un calaix, si us plau, perquè creiem que la podreu portar a les vostres sessions grupals, que ja us explicaran ara les companyes més en concret. Però que la idea és que, doncs això, que la feu servir, que la guixeu, no? perquè hem volgut que sigui una cosa molt pràctica. D'acord? Hi havia la demanda, no? Hi havia la necessitat de tenir aquesta formació més específica en el que és la intervenció grupal, que és una de les tècniques o de les nostres també competències que potser no tenim del tot desenvolupades. I ara sí, ara en endavant ja tindrem referents als diferents equips. Hem tingut la col·laboració i ara us presento les companyes de l'Helena i també de l'Amanda i bueno, de totes que ens han ajudat en aquesta expertesa, en aquesta formació. Comentar-vos també que de cara a bueno, que ha estat un treball col·laboratiu que va iniciar gairebé fa 3 anys i que s'han elaborat nous subprogrames que es contindran dintre del programa Marc d'Orientació Curricular, que no estaven inicialment previstos i que considerem igualment necessaris. Hem explorat tota l'àrea de medi obert, hem pensat en crear un programa d'eines de prevenció de l'exclusió social, el retorn al nucli comunitari, al nucli familiar, en casos també de segon i de tercer grau. Per tant, creiem que li hem donat una volta al que ja estava inicialment previst al PMOC i que teníem l'encàrrec de desenvolupar. Jo crec que hem anat una miqueta més enllà després d'aquesta feina. Dir-vos també doncs, que s'incorporaran els propers mesos en el programa Marc d'Orientació Curricular, en el PMOC, per tal d'augmentar tot el que seria intervenció grupal, en aquest cas, i l'especialització de l'àrea familiar. D'acord? Ha estat un procés llarg, on les companyes han fet un gran esforç, però també ha estat una oportunitat d'aprenentatge i de formar part d'un equip consolidat que ara esdevé referent en aquesta matèria, com us he comentat, dintre dels equips de tots els centres penitenciaris i centres oberts. Ara us deixo ja amb la Begoña Doncel Murano, que és treballadora social del Centre Penitenciari Joves, que està juntament amb la Míriam Pérez, una de les e-moderadores de la COP, del programa Compartim, d'intervenció grupal en famílies, i amb l'Helena Sorribas, que és psicòloga especialista en la gestió de grups i persones. Ella, a més, és professora del màster en autolideratge i conducció de grups de la UB, de la Universitat de Barcelona, i ha estat l'experta de la COP que ens ha ajudat en el marc teòric, tècniques i dinàmiques que trobareu per poder dur a terme millor aquesta intervenció. Moltes gràcies a tothom i vinga, companyes, endavant.
Bon dia, companyes. Com diu la Raquel, avui estem aquí per presentar-vos aquesta guia de la que ens sentim molt orgulloses de poder-la presentar avui. És una guia per fer intervenció grupal en famílies i per nosaltres la importància que té és que és un document fet per treballadores socials per a treballadores socials. El valor per nosaltres que té és que és un document propi de la nostra feina i considerem que aquesta és una de les línies que cal continuar. La trobareu en format paper i també la trobarem publicada en format online. Nosaltres vam començar com a grup de treball, posteriorment ens vam constituir en COP i una miqueta també després es va incorporar l'Helena i ens va ajudar a organitzar una miqueta més la feina. Coincideixo una mica amb el que explicava el Juan que abans, el fet d'organitzar-nos amb actes, amb reunions d'equip, amb ordres del dia, ens ha permès organitzar una miqueta la feina perquè s'ha anat allargant el temps i aleshores això ens ha donat un enquadre per anar avançant i fent propostes de treball. Una vegada més, crec que no costa res recordar els beneficis que té el treball social grupal i que per nosaltres és imprescindible en la nostra feina. A nivell de beneficis de l'intern, el sentir-se més atès per la família i veure que hi ha una major implicació en el seu procés. A nivell de la família, principalment hem identificat quatre elements de suport per la família, que és un major coneixement del procés penitenciari de l'intern, un major suport i empoderament de cara a les dificultats que es pugui trobar en la relació amb el seu intern, amb la seva família, un acompanyament i suport tant per part de professionals com per part d'iguals en aquests grups on trobin alhora un espai de socialització per poder compartir aquests neguits que potser no troben fora de gent que està compartint aquesta situació d'empresonament d'un familiar. Per nosaltres com a professionals trobem una optimització de recursos, trobem també un millor coneixement de la realitat de l'intern i de la seva família i això ens permet fer una intervenció més acurada en el procés de l'intern. Les fases de la nostra feina des que hem sigut grup fins que ens hem constituït en COP han sigut tres principalment, ara estem en fase en la tercera final. La nostra fase 1 ha sigut un recull d'experiències i intervencions grupals que es duien en altres centres penitenciaris. Em dona la sensació que la jornada d'avui una mica és com aquesta fase 1, el poder conèixer què fan altres companyes en altres centres penitenciaris, que no ens arriba aquesta informació d'aquesta feina feta, doncs en sobte, perquè per exemple la intervenció per mi ha sigut molt maca, tota la feina que estan fent abrians dos i potser si no és per avui no ens assabentem que hi ha aquest grup de parentalitat. Aleshores, el primer que vam fer com a grup és explorar què s'estava fent en centres i és el que ens va sobtar, que ja ho vam explicar en altres jornades, tota la feina que ja es feia en centres. La segona fase és la fase més teòrica, en la que vam comptar ja amb l'adquisició de l'adquisició amb la incorporació de l'Helena, que ens va ajudar a orientar-nos en la feina i ens va portar aquest coneixement acadèmic que potser ens feia falta per acabar de redonir tot aquest projecte. I la fase 3 és la part pràctica, la part que estem avui, que és la presentació. La presentació aplicada del que és la guia. Aquest és l'índex de la guia principalment, tenim la part teòrica que ja us vam explicar la jornada del 2017 i avui com us comento us expliquem com funciona. Com explicava també la Raquel ha sigut un document viu a mesura que hem generat també grups de treball, que això també ho comentava abans al curro d'Abrians 2, al principi que comences a debatre, a treure idees, a exposar punts de vista fins que no encarriles una miqueta les idees, doncs es genera molt de debat i moltes discussions que bueno, acaben enriquint el procés final. Aleshores, sí, ens han sortit nou subprogrames del PMOC. I això, com ho hem fet? Ho hem fet amb reflexió i debat i necessitàvem una miqueta homogenitzar el que és la pràctica. Per exemple, potser el posar la normativa de com hauria de normes bàsiques d'un grup, no? Una mica
per facilitar-nos a tots la intervenció. Aviam. Això ho hem fet a cada subprograma, la redefinició del veure els objectius, els plantejaments de duració, la creació de les sessions, proposta de tècniques, i també hi ha uns aspectes transversals que es volen tractar a tots els programes. Potser això és la part que si fullegeu el programa ho anireu veient. Vale? Aquestes són les fitxes del PMOC, que les teniu. Sempre les hem estat treballant amb aquest vermell així ben viu. El programa queda sense color. I una miqueta aquest és l'esquema, que si aneu seguint la guia ho anireu veient. Vale? El tema dels recursos, la temporalització. I sobretot a nivell de temps sí que hem volgut inclòs un petit apartat en el que s'especifiqui que el fet de fer un grup no suposa només el temps de la sessió en si. Per fer un grup cal fer una preprogramació de les sessions i hi ha un pre i un post a l'organització de les sessions i del grup. Vull dir que això també cal tenir-ho en compte a l'hora de realitzar un grup, que no és només el temps de sessions, sinó que hi ha tota una tasca darrere que moltes vegades no es veu, però que hi és. No és només allà i fer grup. I això crec que és important també tenir-ho en compte. A la guia, després de les fitxes del PMOC, us trobareu les sessions que estan en aquest format, amb un inici, un desenvolupament i una cloenda, amb els objectius al centre, el contingut i també amb un recull de tècniques que pot facilitar la posada en pràctica d'aquestes sessions. I el que us explicava abans dels aspectes transversals, que és una miqueta el que es pretén aconseguir al llarg de tota la sessió, independentment de que si és a l'inici, el desenvolupament o el tancament. Sí. Doncs, bueno, jo vull afegir que aquí som tres, però som més, com sempre, no? El que es veu a vegades no és tot, no? Llavors, bueno, pues hi ha unes magnífiques dones aquí a la segona fila que formen part del grup i que, bueno, ja les trobareu per aquí referenciades. Bé, el que la Bego ja ha començat a introduir, el nostre objectiu i la nostra intenció, doncs, és aquesta, no? Facilitar el que des del treball social es pugui, doncs, anar, no?, implementant grups que ajudin a l'últim objectiu que teniu, que és la reinserció, no?, de les persones que teniu en els centres. Llavors, una de les necessitats també que vam veure, a part de redefinir tots aquests programes d'una manera molt més concreta, molt més específica, i també pensar, no?, en aquestes sessions, aquest programa quantes sessions hauria de tenir? 3, 4, 5, no? Això ha sigut una feina que hem anat fent. També vam veure que era important, o almenys així nosaltres ho hem considerat, i és una proposta oberta, evidentment, que hi hagués un petit glossari de tècniques, no? Un glossari que d'alguna manera podria ajudar a tots els professionals, no només a començar a fer coses en el grup, no? Els grups, nosaltres, el nostre model del màster, sempre decimos, los grupos dan un poco de susto en general. Entonces esto podría ayudar a rebajar un poco el susto i poder començar a treballar amb exercicis i tècniques concretes, no? I hem estat ideant aquest glossari i també que sigui un material que sigui inspirador per vosaltres, no? Que siguin diferents activitats i dinàmiques que hem intentat que siguin, pues, el més ajustades i acurades en el vostre context, no només familiar, sinó en relació al sistema penitenciari, evidentment. Però que sigui inspirador, no? Que sigui un recurs que d'alguna manera algú li pugui ajudar no a fer potser aquesta tècnica que està aquí definida, sinó agafar aquesta tècnica i poder recrear-la per ajustar-la millor tant a la manera de fer de cada un com als grups, no?, que cadascú porta. És un glossari de tècniques, les tècniques no deixen de ser activitats que ens ajuden, no?, en la conducció dels grups a facilitar processos, però no són varites màgiques, no? Con esto quiero decir que a vegades el que apliquem en un grup en un altre no funciona, no serveix. Per tant, aquest glossari de tècniques té aquesta intenció, sí? Que sigui un recurs que d'alguna manera estigui disponible i es presenta d'aquesta manera. Hem intentat diferenciar una mica, no totes les tècniques serveixen per tot,
el grup passa per diferents moments i diferents processos, com qualsevol ser vivo, no? I és viu, i per tant doncs, les tècniques s'han d'ajustar al màxim possible en aquests moments perquè realment tinguin l'efecte i l'impacte que per això estan. I els hem anat dividint, no? les diferents tècniques, teniu un tastet d'algunes d'elles i es presenten en aquestes fitxes, no? Està explicat en detall quant de temps mitja, en una mediana, no? Más o menos. Però quant de temps no requereix aquesta tècnica, de quina manera s'ha de fer, quin és l'objectiu que persegueix, quins recursos, vale? Llavors d'alguna manera són fitxes que us poden servir i ens poden servir per anar orientant-nos. Val a dir que és un petit tast, de tècniques n'hi ha llibres escrits infinits, no? Com a tècniques i dinàmiques grupals, però bueno, hem considerat interessant poder incorporar això en aquesta guia. Y una mica colisionando, si es que existe la palabra, coalición no. Sí que també hem introduït en aquest manual guia, proposta de treball, que, bueno, que és important, que el rol de conduir un grup, el professional d'alguna manera, no, ha de fer com una incorporació d'un barret o canviar-se el barret, esto cada qual, però sí que hem volgut també donar un espai en aquesta guia en aquelles competències i actituds i habilitats que d'alguna manera s'entén des de la psicologia dels grups, sobretot, que han d'estar a disposició de la conducció grupal. És important que sapiguem què vol dir conduir un grup, quins processos té un grup i què s'espera el grup de nosaltres, tant en el què, no? Quines coses passen en el grup com en el com passen aquestes coses i poder, no, anar fent un entrenament de competències per poder ser, doncs, no, tindrà un impacte molt més ajustat i sobretot arribar a l'objectiu que té el grup, que en aquests subprogrames, doncs, cada subprograma té el seu objectiu. Sí que és veritat que es pot, no, aprendre acadèmicament la conducció del grup, però bueno, com tot la vida, no? Hasta que no te pones, pues no sabes de què va el rotllo. Pues una mica és això també, no? Quants més grups fas, no tots els grups són iguals, un el dilluns està d'una manera i el divendres està també d'una altra, llavors, bueno, aquesta habilitat hem volgut dedicar-li un espai en aquesta guia en aquest aspecte, no? Les competències bàsiques que creiem que sí que d'alguna manera qui condueix els grups bueno, li haurien de sonar, hauria de tindre en compte. I per últim, bueno, no últim, però així, com de mi part, voy a decirlo así. També hem cregut important que ja que, bueno, que hi havia aquest esforç per part del grup de companyes, quan es fa algo i no es mesura o no s'avalua és com que no s'ha hecho, no? Queda en el conscient col·lectiu, però, bueno, no? Bueno, és el risc d'anar repetint coses sense saber si allò que estem fent serveix. I hem incorporat també en aquests subprogrames l'avaluació dels subprogrames, no? Buscant una avaluació i buscant la validesa de les intervencions de cada subprograma. Hem buscat uns qüestionaris bueno, més acadèmics, però també el grup ha generat un qüestionari de satisfacció que una mica ens poden ajudar no només a saber si el que estem fent, el que esteu fent, perdó, jo és que ja com que m'incluyo, però el que esteu fent en els grups i la intervenció grupal té sentit, realment, no, reporta beneficis tant en la família com en els professionals com en l'intern, que estàs ahí en un triàngul quasi amoroso, perdoneu-me, però una mica veure si realment és allò que s'està fent té un impacte, perquè si no el té o el té, no, haurem de reajustar tot el que s'està fent. No només per això, sinó perquè el treball social, a partir d'aquest treball grupal, que considero importantíssim i imprescindible, amb les famílies, ha de generar coneixement. Llavors, és una manera de tindre evidència científica, per què no, del que s'està fent des del treball social en, no, en l'àmbit de la intervenció grupal. Generar coneixement des, de, no, des del fer, recollir tot el que s'està fent i generant realment coses que des del treball grupal són social, són vostres i que estan funcionant i que donen beneficis, no? I que reporten un benefici comú. I aquesta ha sigut, doncs, la idea, no, que teníem amb l'avaluació. I això, ara que ve, doncs ja la veig. Bueno, estàvem parlant, quan parlava de les tres fases, les línies de... No se sent. Tiene que...
Ara sí? Sí. Estàvem parlant de les línies de futur, donant una miqueta continuïtat al que explica l'Helena de l'avaluació. Poder recollir les vostres experiències, els vostres dubtes i oferir-vos aquest email de suport en el qual acceptem suggerències, el que us comentava, dubtes, i sobretot si algú es vol afegir al grup està completament obert. I en base d'aquesta avaluació doncs, es prendran noves idees o es faran noves propostes. Vull dir que en aquest moment us presentem la fase 3, però segurament això, bueno, la nostra idea, la voluntat també de Direcció General i Centre d'Estudis és que tingui continuïtat. Així que també comptem amb el vostre suport. Res, només comentar una cosa que ara veiem que, com deia el glossari, al final del document veureu que hi han enllaços, hi ha un seguit de links, que aquí al CECFE estaran penjats, o sigui, els factors de risc, factors protectors, programes específics, perquè clar, no volíem fer tampoc un document massa llarg, massa extens, però que sapigueu que si reviseu la versió online trobareu molts enllaços que també us poden ajudar a pues, anar nodrint també la pròpia guia o manual, d'alguna manera. Sí? Vull dir, tot té una correspondència evidentment amb els programes específics i de més. El correu que deia la Bego, doncs, la idea també és poder fer fins i tot, com veureu també en el manual, un dels reptes que teníem, si escau, fer grups intercentres, no? Dèiem, doncs a vegades una persona pot viure a Manresa però tenir algú complint condemna a Brians, potser el centre més natural és més proper fer un grup a Lledoners, no sé, vull dir, també una mica imaginació al poder i dintre de les nostres possibilitats, però la idea també d'aquest correu electrònic és que pugui servir com a suport per obrir aquestes coses, no? De consulta i de dir, doncs tinc aquesta situació, perquè sabem que les situacions cadascuna és diferent i hem de donar respostes també diferents. I per tant una mica que quedi constància d'aquest suport que teniu amb aquestes professionals que també han tingut la formació específica gràcies a l'Helena i a aquest procés, i diria que no ens deixem res ara per ara. Bueno, em sembla que hi ha una sorpresa que dèiem, no? Bueno, no sé si és millor fer ara unes, si hi ha dubtes o preguntes antes de... Pues eso, que si hi ha preguntes o comentaris, el que... Hola, nosaltres, bueno, aquí estem un grupet que venim de Justícia Juvenil i a mi se'm fa una mica estrany com ho encabiu dintre de l'itinerari, no? Quan és una, al final són programes que fa la família però que no fan els interns. No? Per mi és una molt bona eina per visualitzar la feina dels treballadors socials, que sempre queda molt diluïda perquè sempre està tot molt centrat en l'intern i no en la família, però com s'introdueix en l'itinerari. No sé si m'explico. A veure, nosaltres, ara ho comentem, clar, ho introduirem en el PAMOC de l'intern, el que passa és que a diferència de la intervenció grupal, com bé dius, que fan els interns dintre dels centres i que aquí sí que podem d'alguna manera vincular amb un seguit de puntuació, de beneficis, o és a dir, dintre del que seria més el procés de l'intern, clar, aquí també hem tingut aquest debat sobre com això, quina repercussió té més enllà del que és positiu pel procés penitenciari de l'intern. Suposo que va per aquí, no? També la teva aportació, no tant en quina traducció pot tenir pel compliment, no, de l'intern, l'aportació és més també el que apuntaven els companys o fins i tot els nois que han intervingut des de Brians 2, que comentaven que clar que ha estat beneficiós, no, també per ells i per als seus fills, aquí també des d'aquest punt de vista, és a dir, nosaltres sabem que és complicat, que les famílies, sabem com les famílies a vegades estan cansades de tot el procés, tenen la seva feina, fer-los doncs, participar en aquests grups, sabem que és una dificultat a vegades afegida, que participin, o més que participin, que es vinculin, no, que s'allargui. Aquí també depèn de la nostra habilitat i de veure com ells mateixos obtenen un seguit de beneficis, de poder parlar a nivell grupal, no sentir-se sols, no tenir un espai de suport i aquest acompanyament. Clar, la idea és que tingui un reflex en el PMOC, però seran unes dades que recollirem els professionals de treball social en relació a que aquelles famílies també estan tenint aquest acompanyament, però no tant en relació a tenir la puntuació del PIT que pot tenir el programa d'intervenció i tractament dels interns. Sí? Sí, tant.
Hola. Mira, jo he estat en el grup aquest que hem fet la guia i això va portar molta discussió i una de les coses que vam parlar era que els interns formen part de la família i per tant en cap moment es tracta de fer grups només de famílies, sinó que si ho creiem necessari l'intern es pot incorporar en aquests grups. Vale? No sé si... Vale? Ara? Sí. Bueno, jo voldria participar perquè no estic en el grup de famílies, però et volia donar una mica de resposta. Jo sóc del Centre Penitenciari de Brians 2, estic en el programa de DEVI, de delictes violents, i estem treballant amb grup de famílies des de fa ja, crec que són 3 anys. I llavors com incorporem la família és que les famílies que formen part d'aquest grup són de les famílies dels interns que estan fent el programa DEVI aquell any, aquell curs. Vull dir, ja sigui tant del programa DEVI l'intensiu com el bàsic. Ens hem organitzat una mica en el nostre centre, Brians 2, una mica sempre en col·laboració amb la coordinadora i amb la resta de companys. I en el grup, per exemple, del DEVI CUR, bueno, no explicaré gaire, però hi ha un número de sessions. En el programa CUR es fa una sessió i en el programa llarg es fan 2 sessions. ¿Vale? Referent al tema aquest que comentava la Isabel, nosaltres des de fa ja un any i mig, vam incorporar una tercera sessió directament de família intern. I ja ho hem fet. Hem fet un parell de sortides programades en el que les famílies que havien participat en la primera sessió, en la segona sessió del grup del programa de famílies del DEVI llarg, del curs del DEVI intensiu, fèiem després, un cop havia acabat, una tercera trobada i sortien els 6 interns amb les respectives famílies que havien participat prèviament ja a les sessions. Hi havia un compromís. I què jo faig com a treballadora social del programa de delictes violents? És que a l'hora de fer la proposta de primer permís, sí que per mi aquesta informació és molt important i la escric en el meu informe i ho faig com una valoració positiva d'aquesta família, aquest medi acollidor ha participat de forma activa en les trobades de famílies i si s'hi ha portat a terme una sortida programada per fer inter i família a l'exterior. I aquestes trobades nosaltres fins ara les fem a la SEP. I les famílies venen a la SEP i venim amb els interns des del centre penitenciari a la SEP de Barcelona, a la Ronda Sant Pere. Aquesta és la meva experiència. Gràcies. Joan Pere. D'experiències en teniu tots moltes, amb molts els centres. I la idea una mica d'aquest manual és intentar aglutinar totes les experiències en un document que us pugui servir a tots a l'hora de poder-ho aplicar de manera més o menys homogenitzada. No? Fa molts anys que estem parlant del tema d'intentar estructurar un model de treball en famílies a través de la intervenció grupal. I la Raquel comentava que, bueno, que les famílies a vegades pues, estan cansades amb el procés, però també tenim línies d'investigació que ens diuen que justament les famílies segurament són les que tenim més apartades del sistema i amb les que menys comptem i a les que menys incorporem al procés. Amb la qual cosa, això també fa que les famílies no s'involucren, no participen o no se sentin partícips de tot aquest tema. No? La idea és que a través d'aquestes eines poguéssim incorporar a les famílies, que segurament és una part del sistema que segurament han tingut molt oblidada també. No? Les famílies les hem de tindre en compte, les hem de cuidar, les hem de mimar, les hem d'incorporar i les tenim que tindre presents perquè a l'hora després de que la persona torni, el seu familiar torni a l'entorn d'on ha sortit, no es trobi com un bolet que apareix en un moment determinat dintre de l'entorn familiar on havia d'haver aparegut
i que això no ajudi al procés de transició de la persona. No? Jo penso que és importantíssim el fet de que realment comptem amb les famílies, que les diguem lo important que són i que això a través d'aquestes tècniques que estem incorporant les poguéssim anar sistematitzant. I és importantíssim també no treballar família inter, sinó treballar família inter conjuntament, perquè és important també que després ells mateixos, dintre del mateix procés, siguin capaços de comunicar-se. Vull dir, l'experiència que tu has dit és importantíssim. No podem treballar a part amb un, a part amb els altres, i després no poder-ho compartir. No? Jo penso que això el que ens dona és un element de treball sistematitzat, que vull agrair a la comunitat l'esforç que heu fet dia a dia, jo us veia a la direcció general que aneu venint, la constància que heu tingut, aquest treball compartit, i bueno, són 3 anys d'un treball pues, que heu fet com a formiguetes i que al final s'ha plasmat en un document que té un gran valor i que penso que metodològicament i tècnicament està molt ben desenvolupat. No he tingut la possibilitat encara d'escrutar-lo de manera molt més específica, però vist el que heu presentat i vist el document en paper, penso que val la pena reforçar el treball que heu fet. No? Hola, bueno, jo continuaré amb el que deia la Núria, que tenia que dir. Bueno, fa temps enrere no podíem imaginar, no?, que una família interna, no?, tota la unitat estigués junta, no?, fent un grup. Doncs, bueno, no? Vull dir que crec que la importància que hagi sigut és que, bueno, doncs que possibilitats n'hi ha moltes i que ho hem de provar i que ho hem de fer, no?, perquè vull dir que és accessible i que és possible. No? I després també, bueno, dintre de la guia també trobareu, o sigui, un pas més a part de, no?, juntar, no?, a la Ronda Sant Pere, família intern, és el que des de Brians 2 vam fer, que va ser juntar família intern amb una entitat externa dintre del que seria dels delictes de trànsit. Sí? Clar, això doncs, ja és com un pas més. No? Llavors, clar, després d'aquest pas no sé quin serà el següent, no? Però o sigui, que la idea és com anar, o sigui, no ficar-se un mateix trava, sinó que anar avançant i, bueno, i pensar que si ho penses segur que, no?, i ho vols, doncs que ho pots aconseguir segur. I jo l'experiència de Trace, no?, amb famílies interns, doncs, és una barreja de tantes coses, no?, que també els prepares per aquell dia, no?, tant a uns com als altres, però vull dir que és com una fusió, no?, com molt, bueno, que no pensaves que pogués ser, però ha sigut. No? Llavors, quin serà el següent pas? Doncs, bueno, que ja ho veurem, no?, que això també està com per introduir per fer. Allà hi ha una altra mà aixecada. Hola. Bueno, primer de tot, felicitar-vos pel treball que esteu fent, em sembla molt, molt maco. D'altra banda, volia preguntar, com a família, a qui incluïu, a qui enteneu com a família? I una altra pregunta també, bueno, jo he treballat sempre, treballo en medi obert, fem grup de famílies i fem teràpia familiar també. Si és més enfocat cap a un acompanyament, cap a un treball en família més psicoeducatiu o incluïu teràpia familiar com a tal? O... Hola. Crec que són dos dels debats que més feina ens han portat a aquests temes, no? El que és família i quin tipus d'enfoc li donem al grup. Família entenem aquells referents externs que li suposen un suport a l'extern. Més enllà de vincles de sang, entenem que la família s'ha obert molt. Moltes vegades ens trobem amb interns que realment no tenen aquí vincles de sang, però que han fet unes relacions molt estretes amb veïnatges, amb cosins externs, i per nosaltres això és família, és una persona que a l'exterior pugui ser el seu referent, així d'una manera molt, molt resumida. En relació al tema de quins tipus de grups fem, no som terapeutes en principi. La nostra intenció en aquesta guia no és que la gent faci teràpia, a nivell grupal, els nous subprogrames que estan desenvolupats al PMOC són els d'addiccions, els de violència
que hi ha diversos programes més, hi ha el d'interns primaris. Aquests programes per mi són més de, potser em corregiu, companyes també, són informatius. A veure, perquè aquí tuvimos nuestro... Sí, és que aquí... molts d'ells són d'informació i acompanyament. En el moment en què detectem que hi ha realment una patologia o la gent està vivint la situació d'una manera que a nosaltres, com a treballadores socials, se'ns escapa, podríem fer una derivació a un servei especialitzat que pugui tractar aquestes dificultats. Nosaltres no pretenem en cap cas fer un grup terapèutic, tot i que sabem dels beneficis que té el poder compartir els nostres neguits, els nostres problemes, amb un grup que està vivint les mateixes situacions, no? Per això aquest espai de socialització que beneficia la família, però no en cap cas entenc que com a teràpia. Jo crec que la gran majoria, no tots els subprogrames, cada un amb el seu objectiu, però bàsic, bueno, una mica reforçar el que diu la Bego, però són psicoeducatius o socioeducatius, psicosocioeducatius, i grups de suport, no?, que serveixin, doncs, com un contenidor, no?, un espai on a part de treballar aspectes que tenen que veure, no?, amb la resocialització, reeducació d'alguns conceptes en funció dels objectius, també serveixi, bueno, per enfortir, no?, per un grup nou, són noves oportunitats de vincular-me amb gent diferent, d'aprendre d'altres coses. I encara que no sigui un espai terapèutic, estic molt d'acord amb el que la Bego diu, sí, llegiu que el llegireu en profunditat, però en la part més teòrica, sempre que un es junta en grup, faci el que faci, hi ha uns efectes secundaris, no? És com la pastilla que ataca una cosa concreta però després té uns efectes secundaris que poden ser terapèutics per la persona, però l'objectiu del grup no és terapèutic. Bien, pues no hay más, no, ya estem, perquè portem una sorpresa. Exacte, que no marxin. La hacemos, ¿eh? Vale. Aquí este grupo, bueno, os quiere poner un poco a prueba y us demanarem que traieu els vostres dispositius mòbils. Si no teniu amiguets i amiguetes avui aquí, os animamos a que os agrupéis con otros, i si no, ho podeu fer individualment. Val? Però si esteu en algun grupet així, tres o quatre persones assegudes juntes, amb un sol mòbil és suficient. Traieu els vostres telèfons mòbils, necessitem connexió a internet per fer això. Però jo directament, aquí les expertes en grups ja les deixaria fora, eh? No podem participar perquè sortiràs baixat. Val? Traieu els mòbils. Ai, premio, eh? No, diuen que no. I us demanarem que entreu en aquesta pàgina web, kahoot.it. La veieu? Kahoot.it. Ahí està. Una vegada estigueu a dins, haureu d'introduir aquest game pin i haureu d'introduir el vostre nom o el vostre individual o el d'equip. Epa, ja hi ha una, Irene. Molt bé. Jugar en grupo, que es más divertido que jugar solo. Els últims o les últimes que comencem. Quien no lo haga ahora ya no podrá hacerlo nunca. Es una única oportunidad para llevaros un jamón. O un crucero. Hi ha tres premis, eh?
final, ya no se puede decir más. Es que, ¿me dejáis aquí? Sí, espremia, que encerteu, però també que sigueu els més ràpids i ràpides en encertar. Bé, anem a començar, d'acord? Ara, mira, hacerlo en grupo, que siempre es mejor. En grupo, en grupo. Estem? Sí? Val, ara, en els vostres dispositius, aquí a la pantalla sortiran una sèrie de preguntes. I en els vostres dispositius us sortiran quatre icones de diferents colors en formes que correspondran a quatre possibles respostes que estaran a la pantalla. Cliqueu la que creieu que és correcta, sin más. Hi ha algunes d'opció única i d'altres que són d'opció vària, com en la vida, saps? Vinga, anem a començar. Quines qualitats ha de tenir un o una conductora de grups? Facilitats de comunicació, empatia, sarcasme o bona presència? ¿Quieres ser tú la del opción a jugar? 4, 3, 2, tiempo. Molt bé. Facilitats de comunicació i empatia són les correctes. Següent. Bueno, aquí tenim l'score, les Braves Team, que no sé qui són, van en primera posició. Següent pregunta. Què no és important en la configuració d'un grup? L'espai, els participants, que el Barça guanyi la Lliga o els conductors o conductores del grup. Què no és important? Muy bien. Hay uno por aquí. No vamos a señalar a nadie, ¿eh? Ya cada uno en su casa. Molt bé, Braves Team, segueix en primera posició. Anem a la tercera pregunta. Quants conductors o conductores són òptims per dinamitzar un grup? A partir de dos, exclusivament un per cada participant o dos? Tiempo. Molt bé. ¿Hay alguien que nos está boicoteando el juego? Un per cada participant. Hombre, quizás demasiado, ¿no? Seguim amb la quarta. Canvi de posicions. Mercedaris Korn es col·loca en primera posició. Quines són les normes bàsiques d'un grup? La confidencialitat, el respecte, totes les respostes són correctes o la puntualitat? Molt bé. Segueixen, però perseguidites per Braves Team. Cinquena, què és el pitjor que creus que et pot passar en la conducció d'un grup? Quedar-te en blanc, situacions de conflicte dins del grup, a l'abandonament del grup o que els participants badallin. A cada qual peor, eh? Molt bé,
Evidentment no hi havia resposta correcta ni incorrecta, a cada uno, però en majoria que abandonen, claro. Mercedaris Corn segueix en primera posició i Brava Estima Desaparecido i es posa en segona posició The Best. Sisena pregunta, què és el millor que et pot passar en la conducció d'un grup? Que ens regalin un pernil? A l'empoderament dels participants, assolir els objectius del programa o que et riguin les gràcies? El millor. Bien. El jamón pel sorteo de Navidad, Molt bé, Mercedaris Cor, seguiu en primera posició. Anem a la setena. Quant temps creus que ha de durar una sessió de grup? Dels vostres grups, evidentment. Entre 10 segons i 5 minuts, entre hora i mitja i 2 hores, més de 12 hores fins que tanquin la Comicast. Molt bé, entre 10 segons i 5 minuts. Molt bé, seguiu en primera. Però qui són Mercedaris Corn? La vuitena, quin mínim de persones creus que han de formar un grup? Mínim 4 persones, 50 persones, 20 persones, 100 persones. El mínim. Molt bé, 4. Podríem estar hores debatint sobre això, però... Segueix Mercedaris Corn, crec que se va llevar el primer premi. Novena pregunta, com s'han de presentar els conductors o conductores del grup? Amb un nas de pallasso? Amable, atent i informat? Actitud seriosa o despòtic? Barra A. Aquí el boicoteador o boicoteadora o s'ha desconnectat o ha dit, ara no. Vinga, última pregunta, de Best encara podria desbancar Mercedaris Corn. Què passa si no pots resoldre una pregunta que et faci una família? Tanques la sessió, permets que et castiguin, dius que ho consultaràs per la propera sessió o inventes la resposta? Molt bé. Bien, resultat final. Mercedaris Corn en primera posició, segona posició The Best i l'Helena que va sola s'ha quedat tercera. Per tant, us demanarem que les nostres companyes vinguin aquí a entregar els diplomes. Esta és la sorpresa, Sisplau, Mercedaris Corn, que vingui a recollir el diploma Mercedaris Corn. Hola, Mercedaris Corn. Hola, Mercedaris Corn. No, no existe. Podríeu venir a recollir el títol? A veure, Mercedaris Corn, qui és? Mírala, que lista. Pues vamos a empezar al revés, vamos a repartir el tercer premio primero a la Elena. Sí. No nos va el boli. Luego te lo ahora tú escribim. The Best. ¿Qué son The Best? Venga. Segon premi per The Best. Jo tinc allà, ara doneu-los i després els escriuen. Vaig a buscar jo una nova posada. De Best, enhorabona. No hay uno para cada uno, es colectivo el regalo, saps? I el diploma. I Mercedaris Corn, que
tot i són un grup bé, ella sola, primera posició, enhorabona. Bé, ara us ho donarem, sí. Ara, per acabar, tancar. Sí, no? Hola, ah, sí.